com anem? Això és Bufotes Balearicus. Al·lots i al·lotes, escoltau. Estem d'en Franco, mos varen contar moltes mentides. Mos varen fer creure que Amèrica va ser descoberta per un tal Cristóbal Colombo. I una merda! Amèrica la va descobrir un jove afalanitxer que va estar cedit de delanter centro en els Sencelles que anomia Cristóbal Colom. He comprat ben nous de trinca, tres llaüts i els hi diré. En els més petits se pinten perquè vaig a saber bé. S'altre li diré a pinya con su padrina de muro que ha venut totes les vinyes per donar-me tots els duros. I és més gros Santa Maria que s'és poble de mon pare. Així no en romprà la cara si torna buit qualque dia. Vámonos! Folcalam de Belenitja a Washington. Folcalam de Belenitja a Washington. Folcalam de Belenitja a Washington. Avui posant música. Sí. Aquí, des de Ràdio Murta, No em posen el d'això, Tomeu Blanco. I en Sebastià Negro. Manu, Manu. Deia sa seva que fou color. mama Vamos. que diràs la teva flota si ara te veu embarcar. Li deix que vaig a Madrid, que no me basten els sols i donem del pes mentit. No em porta Xavi Stoffer fent, porta sense música. No podia fer feina a la ràdio, tio. No, tinc xerrada molt. Entre el vol colom enmig, entre els dos germans mirar. Vol colom Altre. de Falanitja a Washington. Vol colom de Falanitja a Washington. Vol colom de Falanitja a Washington. I quan tot xerra que xerra, veia ben botifarrons. En Pissà va cridar terra, ja bo merda, un portaavions. En Colom tot emprenyat, va dir Pissà, torna enrere, t'has tornat a equivocar. Que no veus que això és Cabrera, però ja que som aquí, podríem mercadejar. Treues vi de Felanitx i els hi dones a tastar. Vol colom de Felanitx a Washington. Vol colom de Felanitx a Washington. Vol colom de Felanitx a Washington. Tandugueres sense imades i cartons de celtes curts, ni Malboro mos tornares i botelles de ketchup. Canviares cerves dolces per garrafes de bourbon, carregares hamburgueses, deixares palo amb xifon. Te n'anares desnudat amb aquells calçons de bufes i a vaqueros has tornat i ses gires més curtes. Vol colom de Felanitx a Washington. Vol colom de Felanitx a Washington. Vol colom de Felanitx a Washington. Vol colom de Felanitx a Washington.
I doncs sí, Tòfol Colom de Falanitge Washington, especial Tòfol Colom a Bufotes Baleàricos tenim, què vos pareix? Correcte. T'ha costat a deixar sonar la cançó en cervell. Després farem una cosa, si sobra puesto, el deixam. Si mos ne falta, el terrateam, al revés. Ves igual, com sigui. La palla, va, senyor. No, però és vera que no estem acostumats a deixar una cançó tota sincera. Però bueno, t'explico una miqueta de què va el tema, Tomeu, perquè no té ni puta idea de què va, està més empanat. Això ha estat idea seva. Això ha estat idea. Darrerament estan sortint moltes notícies que xerren d'en Tòfol Colom. Web? Nosaltres sempre hem tingut la teoria de que en Tòfol Colom era mallorquí. Va venir Ocifar i mos va donar les proves. Sí, fehacientes. No tengo pruebas, pero ninguna duda. No, o sea, tampoco duda. De que en Tòfol Colom havia de ser per collons, havia de ser mallorquí. Vale? I amb aquesta cançó van dir, aquí va ser quan nosaltres mos vàrem creure de veres. Hombre. Però sempre ha hagut, que és normal, sempre ha hagut gent, com que és una persona bastant important... Un poc famosa. Bueno, tot i que hi ha una mica tard aquest moviment hater de descobrir Amèrica, perquè és d'Amèrica, diuen, no, nosaltres ja érem allà, saps? Clar, ningú la va descobrir. No, ja està. Ja hi havia McDonald's quan van arribar. Claro. Però bueno, és igual. Això és una altra història. Sobretot els mexicanos que la lien molt, que se pensen que... Saps? I són descendents d'espanyols. És igual. Qualsevol tonteria que pugui haver ara. Sí. El que sigui. Que hi ha molt de rebombori. Vale. I darrerament han sortit estudis perquè tu saps que se va descobrir, no sé si ho sabies, si no ara t'ho dic, que se sap on hi ha restos. Sí. Que saben que restos estan a una iglesia i no sé què i tal. Vale. I que realment són els restos d'en Tòfol Colom. De l'ADN. I ara amb aquestes històries que fan, que poden rastrejar d'on ve una persona... Ah, sí. Vale, doncs han pogut fins fer... a molt en fora. Exacte, han pogut estirar d'on ve. El xiclet. I, curiosament, quan deien que no podia ser tal, que sí que deien que era genovès, que si era d'una altra banda... Va arribar a ser de per tot. Exacte, que era per tot i tot això i tal... després de 2 dècades d'investigació científica, això és notícia, investigació, que vos penseu aquí, Bufotes Baleàricos, que feim investigació, espera un segon que hi ha les cookies d'aquí al mig, la nostra investigació, i després de fer largometraje, documental, verdadero origen, o sigui, un munt d'històries, vale? Hi ha una notícia que penjarem aquí, que és vera, que de ser molt interessant, però bueno, sempre que aquesta gent se cerca un pot la vida durant tal, vale? Varen descobrir, fa poquet, és a dir, fa relativament poc, fa un parell de mesos, d'acord? Una dada interessant per saber quin és el seu origen. I resulta que el cercle s'està tancant bastant. A on? València, Catalunya... Això és top 3. O fins i tot Balears. Balears? I això de forma oficial i ja sèria. Exacte. Després de totes les teories, aquí doctor Lorente, quasi en el final del documental, i després fan una teoria i tal, resulta que ho tanquen bastant. Vale? O sigui, el seu origen ja no pot ser tan obert. Si després anem un poc més endavant i deim, vale, és que resulta que si el llinatge Colom no existia, vale? No existia? Menys a Falanitge, que hi havia Colom. Colom. I de fa molt de temps. Exacte. I això mos du a que tenia arrels jueves i que per Magaró, perquè Colom té connotacions, Colom té connotacions jueves, o jueves, en aquell moment que li deien això i tal, era perillós anar amb aquesta connotació anant a la corona d'Aragó a Castilla, a dir, ei, Isabel, que necessito dos veles o que sigui tal, Beleta. Va decidir que havia de ser el nom. Per lo vist, el cercle s'està tancant. Podem dir des d'aquí, des del nostre podcast, en primícia, que hi ha molt de números, no tenim el 100% de certesa, però sí que després d'haver fet aquest estudi, de que en Tòfol Colom probablement era Falanitxe, com deien, és d'Ocifar. Falanitxe! Vámonos! No sabem si s'ha dit des de l'antecentro dels Sencelles, però... O si era defensa... Però, vamos, pioneros que te cagues, perquè és que és vera, que justament coincideix. Probablement, d'Ocifar, fent el xascarrillo de que, efectivament, Falanitxe està petat
de coloms, Sí. de llinatge de colom, va fer aquesta jugada, però que no estava mal tirat. Realment té una base científica. A vegades Sí. la broma realment va... Tal. Però sí, probablement se mou entre València, perquè clar, el tema que és que a València hi va haver en aquells anys molta d'immigració, perquè era la majoria de gent que va repoblar Mallorca era valencià, era la comunitat valenciana, d'Aragó i València. De Barcelona en si, de Catalunya la zona més central, menys. Vale? Pues això. Hi ha molt de números, no és així? Sí, de qui ho sigui. És així. Bueno, i mira, ara te diré, no sé si ho sabies o si t'ho havia contat mai, però ara te diré més, perquè jo sabia cosa d'això, tenia dades. Tenies dades i dudes. I dades i dudes, bueno, dudes... Dubtes. Un companyero meu, vale, que va fer feina en jo i a la mateixa empresa... Sí. Un falanitxer, vale, que viu a fora vila, me va dir que seva un dia hi varen anar uns historiadors i varen demanar per anar a gratar terra perquè tenien dades respecte a en Cristòfol Colombo, de que a lo millor hi havia restes de... Vamos, que podrien trobar pistes per allà. Colombo és Colombòfiles. Sí, colombòfilia, que sempre dèiem allò, com putes colombòfilia que apareix... Amb un colom, hombre, amb un colom. Una gelina mira però un colom. Exacte. Quicafília. Fichafilia... Hombre, no. Mal, todo mal. Bueno, pues me va dir que hi anaven i quan varen estar per allà, varen demanar a tornar-hi a regirar terra i tot això per cercar restes, perquè se deia que a lo millor estava dins la seva finca, tenia un bon tros de terra, sa mare, i ell, que llavors li va tocar a ell, tenia un molt bon un gros tros de terra que a lo millor per allà havia estat les terres d'en Cristòfol Colom en aquell temps. Hauríem de fer programa tipus Iker Jiménez. O sigui, que tu m'has vist... Sí. Va venir per aquí. Va venir, exacte. No, però bueno, el tema és que hi comença a haver moltes proves de que en Cristòfol Colom, o en Cristòfol Colom, el que vulgueu dir, sí que és vera que va ser un personatge i, clar, i al final què passa? Que realment hi ha un interès gran, perquè si ara se tancés el cercle i se pogués demostrar 100% que és d'un lloc i no és d'un altre, primera, molta de gent que el té atribuït és com en William Wallace, que és pràcticament és de tota Escòcia. Sí. Cada poble que xerres és d'allà, perquè hi ha una miqueta de dubte de on és. Entonces, tothom se'ls atribueix i tothom té William Wallace allà perquè és una figura històrica important per ells. Pues això igual, si ara qualcú se pogués atribuir que és de casa seva... Clar, tindríem... hombre, perquè va ser una persona molt important i sobretot per lo que va fer, però ara un assassino a tot això ningú val, tothom balones fuera, exacte. Balones fuera, saps? D'això que vaig sentir l'altre dia un programa que a la ruïna, el 20 d'abril, sí. 20 d'abril del 90, de Celtas Cortos, tothom odia aquesta fetge per la puta cançó aquesta, però ningú l'odia perquè va ser el dia que va néixer Hitler. Hòstia! És vera? Sí. I Celtas Cortos, tothom 20 d'abril, què? Celtas Cortos, 20 d'abril. Va, guai. Però resulta que és la data que va néixer Hitler. Molt d'esquerra no és això, ja no estan d'esquerres. Sí. Girito, d'això ningú en diu res, No. Ara, te fa ràbia per Celtas Cortos, per una cançoneta que guai, saps? Que és una cançó xula. Clar. Però bueno, avui serà un programa cultural, Sí. Tenim aquí, jo me'n pot posar una miqueta de... Bé, a música, em pot seguir posant en Cristòfol Colom, el que vulguis. Aquest podcast és cultura. És cultura. Perquè és el nostre petit homenatge en Cristòfol Colombo, en Tòfol Colom i sobretot en els nostres estimats Ossifar, que m'agrada tant, que per cert
tenim... Entredetes. Està allà atrás, sí. En Joan m'ho anirà posant material relacionat amb petites perles relacionades amb en Cristóbal Colón. Pinzones. Eran unos marineros que se fueron con Colón, que era un viejo bucanero. Bucanero. A Calcuta en busca de alguna playa y los indios Escama. mochilones les cortaron la retirada al piloto Pedro Angulo, le quisieron dar por muerto y a su hermano Bobadilla lo llenaron de laureles. Los que son y los que no van para la cola. Los que son. Llargues. Sabor! Sabor! Que bona. I doncs sí. Pues el nostre petit homenatge a Ocifar, que estaran dia 3 de juliol a Sant Fusteret. Sí. Si no teniu les vostres entrades, ja feis tard. Des perquè d'aquí, promo. quedaven molt poquetes. Vera. I, Les primeres que se varen xavar varen ser les de VIP, totes les zones VIP. Les VIP, sí, home, aquí... La gent major. Els que escoltàvem Ocifar eren proves quan anàvem a ser verbenes i ara, pues, també són pobres, però mos poden permetre un VIP. No, com no? I jo sé de gent... Jo faig un VIP, per què? Perquè no vas a un altre puta concert tot l'any. No, jo mon pare era fan d'Ocifar i la gent que quan va sortir Boom i tot això, ara són jubilats, els que els agradava Ocifar. Bueno, I allà, clar... El que hi havia més, quan vàrem anar a Inca, el que hi havia més era la nostra mitja d'edat estava allà. Sí, més o manco. Però hi havia gent major també. Major i molta jovenea. Brutal. Que això és raro. Molt de joves, molt. Bueno, molts era perquè mon pare ho escoltava, ojo, que te fa sentir de puta mare, això. Claro, sí. Però bueno. Que escolta la música. I de res, dia 3 de juliol, Ocifar a Sant Fusteret. Una altra, entre xascarrillo i tal, aquesta cançó que era, de qui sona això? Bueno, aquesta... El paio Juan Manuel. El paio Juan Manuel. Molt bona. Sí. La nostra feina de I más D i más I más D o más T más A, que és más idiota. Idiota, exacte. Resulta que també tenim una notícia treta de l'última hora, però bueno, que és un historiador que és vera que està una miqueta en segona línia, perquè clar, el problema de qualsevol cosa que treguis, qualsevol notícia que treguis avui relacionada amb descobridors o el que sigui d'Amèrica, el problema és que tens per una banda que se vol apagar tot el tema aquest de que Amèrica va ser descoberta. Sí. Ara s'usa molt això de que ara hem de dir que això no va existir. Que no va ser descoberta. Que no va, no. I ara tot lo de darrere és que hi ha com un silenciament. Tot, clar, negar la major. Exacte, negar la major, talment. I aquest home pues, va escriure un llibre, és el president de l'Associació Cultural Cristóbal Colón, ¿vale? I va escriure, assessora el llibre El origen de Colón más allá del ADN. ¿Vale? I diu que necessita financiació per investigar i divulgar perquè el fora apoyo financer no podrà mostrar al món que el descobridor realment era de Felanitx. Lo afirma l'historiador Gabriel Bert de Montuïri de 1955, presidente, que és el que havien dit en aquell llibre. ¿Vale? Clar, aquest home el que ha fet ha estat tocar a diferents institucions perquè realment té proves i té bastanta documentació científica i històrica de que realment el que tu has dit antes és vera. Inclús el situen a cases que probablement va viure, etc. Però, clar, per fer tot això necessita, òbviament, molta d'inversió econòmica que no li donen. De fet, el contrari. Normalment, quan hi ha qualsevol intento de moure's en aquesta línia, li diuen, escolta, fora, tu aquí no pots fer res. Clar. Perquè hi ha altres llocs, com han dit antes, que volen tenir aquesta autoria, perquè el manco la poden compartir, una coautoria de que realment és seu, o perquè realment se vol silenciar o negar la major, com has dit tu, bé, Tomeu. Vale?
Probablement fos aquest home el que anàs el meu companyero a rastrejar, veure si havia viscut allà en Tafel Colom o no. Bueno, podem fer un dia un directe des de Castel Companyero, si vols. Bueno. Bé, aquesta notícia també la penjarem. De fet, aquesta notícia va sortir, aquí ja va ser quan van dir, escolta, hem de fer un especial d'en Tafel Colom per el nostre petit homenatge des d'aquí, des de Bufates Baleàricos, perquè ja hi ha massa coses. Uepa, què és això? És una cançó de reggaeton. Hòstia puta, tot. Això ha estat un palo a les rodes, que te cagues, cabron. Bueno... Pot ser Xerri d'en Tafel Colom, aquesta cançó no ho sabem. Bé, jo sempre he pensat que ha estat la venjança de nosaltres anar allà i probablement no entrar i liar la parda. Claro. Van tornar a reggaeton. Sí. Com deia Ocifar, tenen ares en xalçons amb bufes, ja has tornat amb vaqueros romputs, vares dur les herbes dolces i has tornat botelles de ketchup, i te'n vas anar amb una jota i has tornat en reggaeton. T'endugueres encimades i cartons de celtes curts. Exacte. Saps? Com si els celtes curts fossin d'aquí, però bueno. Bueno, els vàrem apropiar. I Marlboro mos tornares i botelles de ketchup. Canviares herbes dolces per garrafes de bourbon, carregares hamburgueses, tornares palo en xifon. Palo en xifon, exacte. Te n'anares ben mudat amb aquells calçons amb bufes i amb vaqueros has tornat i les idees més curtes. Curtes, aquí posa cultes, però no és cultes. No. Curtes. Bon Jesús, Déu meu. Tafel Colom. Sí. De Valenitja, Washington. Molt bé. No, més al·lusions, com per exemple... Que mos poden donar... Una pel·lícula. Una pel·lícula. Dels anys 80, en el tiempo del destape. No vos embueu. Vale. No embueu aquesta pel·lícula. No confundir con. No confundir con 1492, El descubrimiento del paraíso. Sí, exactament. D'en Ridley Scott, La conquista del paraíso, que és que té la banda sonora de Vangelis. Exacte. Que va ser un puta fracàs de pel·lícula, sí, per cert. però bueno. Saps? Però la música boníssima. Sí, això sí. Si qualcú coneix això. Això... Vámonos. Això era d'estem de Barrio Sésamo, ¡Qué fuerte, pinzones! ¡Que marcha! ¡Guau! Lo hemos pasado fatal, ha sido un viaje infernal. Hemos descubierto América. El escorbuto nos dio y este se me mareó. Hemos descubierto América. Queremos hacer el bien, el amor también, y que aquí no haya dolor. Si lo llego a sospechar, me quedo mi hogar. Època que se suposa fora filtros, no? Sí, no? No miràs, això t'ho dic que hem de fer una plana de Benidorm. Segur. Hem de pensar passar la direcció, ho penjarem tot a bufatesbalearicos.cat, tot això. Exactament. Un link bueno, que de la pel·lícula... No vos aquesta superproducció espanyola, que era quan les pel·lícules eren espanyolades, de veritat se deia Cristóbal Colom, de oficio descubridor. Exacte. I qui podria ser que va fer aquesta pel·lícula en el boom seu en aquell temps era una de les pel·lícules d'en Esteso i en Pajares. Bueno, aquesta era de l'època de Destape, del 82. Correcte. Andrés Pajares, i, ojo, estava dirigida per Mariano Zores. Ano Zores. Sí. Té l'Ano Zores, també. Sí. Esteso no era directament, justament, en aquesta. Bueno, però, sí, varen fer per més tard. Vale. Dir que, al contrari de les superproduccions americanes, això era super low cost, però molt low cost. Aquestes produccions se gravaven pràcticament amb gent... En lo mínim, no? La gent del poble. La gent del poble que venia i tal, i clar, però després eren èxit de taquilla. Sí. Tothom els mirava en el que se feia una recaudació. Una dobbarada. Sí, era tot ben en va. Tot era net. El marge era net. Hi havia 2 o 3 que cobraven, el director i probablement en Pajares,
que vés a saber amb quin format cobraven aquell temps, a saber. Vale, y es una parodia de eventos históricos que llevaron a Colón a América, buscando más la risa que la precisión histórica. Bueno, lo de Escorbuto es verdad. Sí. Escorbuto va a fer maig. Joder. I això. I després me posa el comentari de IA, me diu això. Importante diferenciar esta comedia española de 1982 de la superproducción 1492 La conquista del paraíso de Ridley Scott. Ojo. Que és del 92. No te confongis. Saps? Que també té moltes curiositats, com per exemple que va ser un fracàs en taquilla. Total. Dic, va guanyar més tot més aquesta puta merda. Sempre ho veuràs, aquesta puta mesura que una obra d'art d'en Ridley Scott. Lo que hay, tío. Americanos. Es el mercado. Es el mercado, amigo. Amigo. Es lo que hay. Joder. Sí, Pues sí, con de Bruce Springsteen. Se van empellar. Un altre americà. Sí, sí. T'has quedat com en Han solo. Solo, m'he quedat. Uah! Triple combo! Mos han quedat tots sols, eh? Sí, mos han quedat tots sols. Bé, podem fer un capítol més curt, quedava poquet i tal. Hòstia, costat de Fernando. Això era d'aquell temps, del destape. De destape. Los hermanos Pinzones. eran unos marineros que se fueron. Tot em fa posta, Que era un viejo bucanero. Sí, tenia allà. Això, que podem fer una cosa, deixar el capítol aquí, perquè la nostra idea era fer un petit homenatge, i sí que podríem fer un anticipo de que la setmana que ve, perquè, com sabeu, no sé si ho havíeu descobert, però gravant capítols així descentralitzats de manera asíncrona i espaciotemporalment girats. Voleo, vamos, Exacto. random. Martín, tráeme el condensador de flujo. Flufo. Bàsicament que gravant 2 capítols cada dia que molt bé, que hem de fer. Si no, els fantasmes no mos donen per més. I mos anirem a fer un variat en el bar Squash. Squash. Que no és squash, que El pollança botó. seria quash. No. És d'esport squash. I doncs, la setmana que ve, escolteu aquest capítol que no sé quin dia cau. Vinga, tomeu, fer càlculs. Un dia. Un diumenge. El dia Pues 32 de... Dia 32 de fimembre. El diumenge que ve hi haurà un capítol de variat. Intentaré fer-lo poc més o menys que la puta hora que va quedar allà, que ja m'han dit que vaya turra, macho. Sí, Saps? sí. Però bueno, i lo que van disfrutar nosaltres no és de dir, perquè l'altra vegada va ser Castor. I aquest pic serà el bar Squash de l'Heró. Exactament, correcte. Perfecte. Aquí mos despedim. En Tomeu, en Joan i un servidor Antià, bufotesbalearicus.cat, i quan s'hagi no té set, El lots que l'amo és per de més que siuli. los hermanos Pinzones fueron unos bucaneros.